Ara vos expliquem la utilitat de cada una de les pestanyes dins de la nostra carpeta Ciutadania. Entrem en www.alcira.es. Triem l'idioma. Punxem en la icona del portal de la ciutadania. Entrem en la zona privada, triem el nostre certificat i introduïm el nostre PIN. Tota la part superior de pestanyes formen la nostra carpeta Ciutadania. En la pestanya dels meus expedients. Des d'esta vista pots realitzar el seguiment de tots els expedients associats als tràmits que ha presentat de forma telemàtica. En la pestanya de representació tenim el llistat de sol·licituds o expedients tramitats en l'Ajuntament, en representació d'una persona física o una entitat. En la pestanya dels meus registres, des d'esta altra vista pots realitzar el seguiment de tots els seus registres d'entrada i els registres d'eixida, comunicacions, notificacions, rebuig factures. En la pestanya Els meus avisos disposem d'un llistat amb totes les comunicacions i avisos que li han sigut remesos per l'Ajuntament. En la pestanya Visualitzeu l'empadronament pot consultar les dades d'empadronament tant personals com familiars i a més pot obtindre certificats d'empadronament. Hi ha un vídeo explicatiu per a este tràmit. La pestanya Tributs i recaptació l'explicarem en el següent vídeo. En la pestanya de configuració es mostra la informació pròpia del ciutadà, de la qual disposa l'Ajuntament. En la pestanya Notificacions electròniques, el ciutadà podrà configurar la recepció via electrònica de les notificacions que li envia l'Ajuntament. Una vegada acabat, abandonem sessió per a eixir.